quan les persones catalanoparlants, o sigui, parlen amb mi, canvien la llengua automàticament. I potser ho fan amb una bona intenció, però i pensen que és més fàcil per mi, però en realitat no és així. En algun moment vas prendre una decisió, imagino que conscient, de dir jo haig d'aprendre català. Com va ser aquell moment? Pues, clar, quan vaig adonar que aquí no només es parla castellà, sinó també hi ha una llengua pròpia, em vaig interessar per aprendre, perquè és la cultura, és com respecte, no?, la terra que m'acull. Però és molt curiós perquè encara sovint em trobo situacions aquestes que quan les persones catalanoparlants, o sigui, parlen amb mi, canvien la llengua automàticament. I potser ho fan amb una bona intenció, però i pensen que és més fàcil per mi, però en realitat no és així, perquè castellà tampoc és la meva llengua materna. O sigui, si mantenim català quan parlem amb nouvinguts, Clar. els ajudem a integrar, ajudem a avançar, i no és cap favor. I sí, i em vaig apuntar a Escola Oficial d'Idiomes i em vaig aprendre.